Sí, a veure, bueno, és un mes clau perquè és el, és el, és el mes que ve, no? És el mes que toca, per tant és clau per això. Crec que hem d'anar ara pas a pas. Estem dos punts per sobre, juguem a casa contra el Nàstic dissabte en un partit que serà molt disputat, molt complicat, i on a nosaltres només ens val guanyar. És així. Després, un cop acabi Nàstic, ja parlarem del Castellón. Sí, està clar que jo crec que a casa, en aquesta lliga, sempre tens més possibilitats de guanyar que fora de casa, però tampoc, és a dir, és evident, que des, conceptualment sí que la permanència passa per casa, doncs precisament per això, perquè jugues davant de la teva afició, perquè jugues al teu estadi, perquè els equips se'ls fa més complicat doncs venir a competir en viatges, però no, imagina't que guanyéssim tot a fora i empatéssim dos partits a casa, tindríem la permanència. Per tant, la permanència passa per intentar competir cada partit i per intentar sumar aquests punts que necessitem. Queden 7 jornades, 8 jornades, 8 jornades. Doncs pas a pas, ara el Nàstic dissabte. L'esperança mai es perd. Crec que a mi el que em dona esperança personalment com competeix l'equip els últims partits. Crec que ho està fent bastant bé. Han sigut partits tots molt igualats, que podrien haver caigut de qualsevol banda. El de la Real, és cert que la primera part, doncs, el plantejament va ser més de protegir-se, però és un partit que en els últims minuts, doncs, tenies possibilitats d'haver sumat els 3 punts. Barça Atlètic crec que és un partit doncs que també en podries haver sumat de 3, tot i que el desavantatge era molt gran. Atlètic Club a fora crec que és un partit que podries haver-ne sumat de 3 també. Múrcia, el 0-0 casa, va ser un partit tremendament igualat, petits detalls, podries haver-ne sumat de 3, però vull dir, l'important és poder sumar-ne de 3 i estar allà conceptualment contra l'equip que jugues. Crec que, tot i els resultats ajustats, sempre hi ha una diferència entre veure's el nivell o competint per treure els punts o un pas per sota. Crec que l'equip es nota bé, es troba bé, creu que pot competir contra qualsevol, de fet està competint contra qualsevol. El Nàstic és un molt bon equip, són molt perillosos, doncs, amb els homes de dalt, tenen gol, tenen qualitat, però nosaltres hem d'anar a buscar la victòria perquè la necessitem moltíssim. Després a Castelló ja veurem, també és un altre gran equip, però contra l'Elda fora de casa nosaltres vam fer un partit molt seriós on alguna ocasió la segona part també va caure a la nostra banda. Està tot molt igualat. La millor notícia és que estem de ple dret en aquesta lluita per la permanència. Vull dir, és un equip que fa unes jornades, no, des de probablement que va acabar la primera volta, doncs li està costant sumar punts, no per joc i no per qualitat i intensitat, perquè crec que estan fent molt bons partits, però bueno, la realitat és que ara estan a 3 punts nostres, la realitat és que si nosaltres guanyem, doncs els avancem. No miro molt el que ells poden fer o deixar de fer en quant a classificació, miro el que podem fer nosaltres per intentar, doncs, competir al màxim i treure els punts a casa nostra. Bueno, jo conec el Dani, i ja havíem jugat a Divisió d'Honor quan ell portava el Nàstic juvenil. Té una manera bastant identificable de portar els equips, li agrada molt, doncs, ficar un doble pivot baix allà per atraure't una mica i llançar última línia. Coordina molt bé els moviments d'última línia, és un equip que centra molt bé àrea, que ocupa bé zones de remat, és un equip que pressiona bé després de perdre. És un equip que serà agressiu, tindrà caràcter, ens vindrà a buscar i en pilota, doncs, també, no? Ho deia ell mateix, estan guanyant registres. Personalment crec que és un equip que està creixent, però nosaltres també. M'espero un partit igualadíssim el dissabte. El Titi torna, per sanció, sí. Armando està bé, també acumular minuts, doncs té aquestes coses. El Guillem el tenim malalt, avui no ha pogut venir, però és un procés febril que farà que hi pugui ser amb tota seguretat el dissabte. Raül
Doncs el pronòstic era de 3 a 4 setmanes, tot just avui compleix la setmana número 2, per tant la setmana que ve, setmana de Castelló, el dimecres farà la setmana número 3, té possibilitats de ser-hi Castelló, estem treballant perquè així sigui, anirà molt per sensacions seves del jugador, i l'Àlex, doncs, en aquest pronòstic que tenia de 4 o 5 setmanes, sembla que la lesió evoluciona favorablement, ell té moltes ganes de tornar i jo me l'espero a l'ESD. Sergi García, perdó, tot just compleix la setmana 4 d'inactivitat i l'última, per tant la setmana que ve també hauria d'estar ja fent coses a camp. Pinyol té l'alta mèdica la setmana que ve també, o sigui que crec a Castellón estarem ja quasi tots disponibles, a l'ESD segur, falta poc, 2 setmanes. Bueno, avui he fet un entrenament espectacular, increïble. Per tant, el veig de la millor manera possible. Avui he entrenat increïble. Ara el que ha de fer és traslladar-ho al camp. Ha tingut molt bons partits aquest any. N'ha tingut d'altres més desafortunats, igual que qualsevol jugador de la plantilla. El Sergi jo el conec bé i està centrat en acabar molt bé la temporada del Sabadell. Però bueno, també li ha sortit competència, no? Són els casos d'Armando, de Gualda, de Cristian Herrera. Això és la millor de les notícies per l'equip, perquè vol dir que per entrar a l'11 doncs has d'entrenar fort i has d'entrenar bé, però avui he entrenat molt bé. No, jo crec que el que és important és com d'acostumat estiguis a una situació de lluita continuada. I en aquest cas crec que això és un avantatge, de fet és un avantatge per nosaltres, perquè portem diverses jornades doncs lluitant, sempre estant al límit. De 30 jornades hem estat 8 en el descens, 22 fora. Les que hem estat fora doncs no hem pogut passar encara de la posició número 9, que va ser molt a l'inici, després de les dues victòries contra Intercity i contra Barça B. Ens ha costat establir-nos, no?, en aquesta zona mitja, però inclús amb aquesta dificultat d'establir-nos a la zona mitja, l'equip mai no ha deixat de fer bons partits. Per tant, estem sabent trobar l'estabilitat en una situació delicada i crec que això juga al nostre favor. És a dir, nosaltres ja sabem el que és estar amb l'aigua al coll, crec que hi ha altres equips doncs, que ho intueixen, però afortunadament per ells no ho saben, i crec que això és un punt molt positiu, que siguem capaços de tenir aquesta fermesa mental per entendre que davant l'adversitat nosaltres seguirem donant-ho tot. Això és molt important.